Bon dia, em dic Gala Romero i sóc alumna de segon de batxillerat a Catalunya i avui vinc a parlar-vos sobre l'ús del català al meu centre, l'Institut Palau-Cid de Ripollet, que és una ciutat propera a Barcelona. Doncs bé, és veritat que al meu institut no es parla massa el català per part dels alumnes, ja que no és una llengua molt majoritària a la nostra ciutat, com ho pot ser en altres ciutats de Catalunya, però sí que és cert que hi ha un gran esforç per part dels professors en fomentar aquest ús del català, ja que creiem que és una llengua molt important i això és una cosa que et vas adonant mitjançant que vas passant de cursos, ja que es preparen diferents activitats des dels inicis dels cursos, a primer i segon d'ESO, fins a les excursions o treballs que es fan als cursos finals de batxillerat. I això ho podem veure en diferents activitats, com l'activitat de Parlem, que és una activitat que es fa als primers anys de l'escola per tal de fomentar la comunicació entre els alumnes i també de fomentar l'ús del català i aprendre sobre la llengua, en la qual queden i es reuneixen diferents alumnes i parlen de diferents coses en l'àmbit del català i utilitzant la llengua catalana un dimarts al mes. També s'utilitza per poder donar lloc als alumnes nouvinguts. També voldria destacar que hi ha diferents activitats i excursions que es fan en tots els cursos. Per exemple, a primer de batxillerat es fa l'excursió a la Barcelona medieval, en la qual és molt important i crucial l'ús del català i s'aprèn molt sobre la llengua. I a més utilitzem diferents recursos que ens proporcionen els nostres professors, com per exemple aquesta activitat del webcongrés de català, per tal de conèixer més la llengua i intentar apropar-nos més a ella, ja que pensem que és una llengua molt important que no hem de deixar mai enrere. Ens sentim molt orgullosos de poder parlar aquesta llengua i de ser bilingües, com la majoria pot dir, i creiem que l'ús del català s'ha de fomentar i s'ha d'impulsar més. Moltes gràcies.